Sí, aquell, el de les mil veus, és el vestit que m'he fabricat per sobreviure, en transitar i respirar l'aire de l'atmosfera del planeta poesia. Però jo, ai, pobre de mi, jo sóc de tots els pals: terra, foc, aire, aigua, a parts desiguals, segons el moment. He desfet els límits del so, ho vull tot del tot i del res. Per això em vaig fabricar un vestit de veus, per fer joc amb la vida, per tenir sempre als llavis una petita paraula per tu.